Estàs a punt per viure un viatge intens a través del nostre planeta? Descobreix una obra audiovisual d'art documental que ens mostra, a través d'imatges impressionants i una banda sonora commovedora, el món que hem construït. Simfonia per un món nou, de Jordi Llompart i Roger Subirana. Un film que pretén remoure consciències i que ens farà recapacitar sobre el nostre paper dins el món actual. Vine a una presentació única i especial amb projeccions, col·loqui i música en directe. Dissabte 14 d'octubre a les 10 de la nit, al Cinema Kubrick de Vilafranca del Penedès. Organitzat per Cineclub Vilafranca.